Quina calor, per favor! La calor produeix més violència o no? Estem a l'estiu i porto molts anys sentint aquesta expressió. I cada cop que la sento em grinyola més. Així doncs, he vingut a posar llum a la foscor. O llum a la calor. Depèn de com t'ho miris. Casualment, si fas una recerca ràpida, és fàcil trobar que sí, que en èpoques de calor s'acostumen a produir més episodis de violència. Però ja et deus pensar que aquí no només hi juga la calor. En èpoques càlides també és quan tendim a tenir més dies de vacances, a fer més activitats socials i a sortir més de casa. I això ens porta de vegades també a consumir altres substàncies com per exemple l'alcohol. Així doncs no podem establir aquesta associació directa entre calor i violència si no tenim en compte tots aquests altres aspectes que hi poden tenir un paper rellevant. Tot i això, sí que hi ha altres aspectes del nostre comportament o del nostre cervell on sí que s'ha pogut veure un impacte directe de la calor. Primer de tot, la son. No cal ser investigador ni investigadora per saber que en èpoques de calor, dormir bé i mantenir una bona higiene del son se'ns complica una mica. Sobretot a l'hora d'agafar el son, que l'agafem entre 10 i 20 minuts més tard que en èpoques que no fa tanta calor. Un altre factor sobre el que la calor hi té un impacte i que també hi podria tenir un impacte la manca de son és la nostra agilitat mental o capacitats cognitives. No ets l'única persona a qui se li fa una muntanya estudiar o treballar a l'estiu. Efectivament, hi ha diversos estudis que demostren que en moments amb temperatures elevades ens costa més pensar i respondre a estímuls, tasques d'atenció, memòria de treball o velocitat de processament. I entre de molts altres, per últim, però no per això menys important, també s'ha vist que en èpoques de temperatures elevades tendeixen a augmentar també les taxes de suïcidi, que alguns estudis atribueixen a l'impacte de l'estrès tèrmic i la falta de son sobre la impulsivitat i sobre les neurones serotoninèrgiques, que tenen influència sobre el nostre estat d'ànim positiu. Tu amb aquesta calor, què més notes?